Bé, bona tarda. Gràcies de nou per estar amb nosaltres. Espero que aquests dies de festes hagin estat lleus i no hagin deixat cap cosa que no siguin regals. De moment el que nosaltres vam demanar, que és la reforma fiscal, encara no ha vingut. Dit això, per anar refredant l'ambient o per anar escalfant-lo, volíem aprofitar aquesta compareixença d'avui per situar alguns elements que alguns de vostès ens han anat preguntant i sobre els quals volen que donem opinió, i havíem pensat que el millor era socialitzar-ho i alhora també situar-ho sobre un eix, que és el que vostès han anomenat l'any del govern del president Puigdemont. La valoració que fa el nostre grup, Catalunya Sí que es pot, d'aquest any de govern Puigdemont és que ha estat un any perdut d'un govern fracassat amb els seus objectius, amb aquells objectius que el propi govern i el propi president Puigdemont es van marcar amb el discurs d'investidura i després amb el pla de legislatura d'abril del 2016. Ha estat un any perdut pel que fa a l'objectiu de fer front a la situació d'emergència social que viuen centenars de milers de persones a Catalunya. Ha estat un any perdut també per la perspectiva dels drets nacionals de Catalunya. Un any en què la principal prioritat del govern Puigdemont ha estat la seva supervivència política. Podríem dir que la màxima que ha orientat el govern. Sens dubte hi ha diferents raons, però per nosaltres hi ha una que és fonamental, i és que aquesta legislatura s'ha construït des del seu moment sobre l'absoluta feblesa i inestabilitat política. Una feblesa que ja neix de la convocatòria d'unes eleccions que es van voler com a plebiscitàries, que pretenien substituir un referèndum i que al final no han estat ni una cosa ni l'altra. I vull aprofitar per insistir de nou en una idea que el nostre grup ha dit moltes vegades, però jo avui volia reiterar. Ni les eleccions poden substituir el referèndum, ni el referèndum poden substituir a les eleccions. Es tracta de dos espais completament diferents, que tenen funcions diferents, legitimitats diferents i objectius diferents. I això serà així, ha estat així amb el 2015, amb el 2016 i serà així, al nostre entendre, amb el 2017 i sigui quin sigui l'any amb el que s'analitzi. La segona qüestió per la qual hi ha aquesta feblesa i aquesta inestabilitat ha estat una lectura fictícia, tramposa del 27 de setembre. Una lectura basada en un autoengany, que és la que els ciutadans de Catalunya havien atorgat una majoria suficient per fer una declaració unilateral d'independència, que després s'ha demostrat que no és així. La legislatura qualificada com a excepcional i que en 18 mesos havia de servir per una declaració unilateral d'independència, doncs, sens dubte, s'ha quedat amb això, amb una declaració més. Perquè després de 15 mesos de legislatura i un any de govern es confirma que tot durant aquest temps ha estat una gran ficció. Ni mesures per encarar la situació d'emergència social, ni declaració unilateral d'independència. L'única cosa excepcional que ha tingut aquesta legislatura és la quantitat de fulls de ruta diferents i contradictoris entre ells que s'han anat aprovant sempre en grans escenificacions, però que mai s'han arribat a desenvolupar i a aplicar. Les 1.001 resolucions que s'han votat a aquest Parlament amb aparentant desobediència, quan a la pràctica les polítiques en matèries educatives, segregació de sexe en escoles d'èlit, en polítiques fiscals, han estat polítiques de profunda submissió. Submissió política a l'Estat, submissió als poders econòmics de tota la vida. I el més greu, al nostre entendre, el més greu de tot és que s'han perdut moltes energies amb aquesta mena de voluntat de supervivència del govern de Junts pel Sí i per tant s'han perdut 12 mesos importants per encarar la situació d'emergència social que tenim en aquests moments i que sembla que per alguns hagi desaparegut. Vull insistir en una idea. Tant les mesures aprovades amb el pla d'emergència, pla de pobresa del març d'aquest any passat, com el que fa referència
el tema del famós pla de legislatura presentat al mes d'abril, estan totes el més calent a l'aigüera. Fins i tot hi ha mesures del pla de pobresa que no tenen un cost econòmic i que tampoc s'han aplicat. Vull posar una com a exemple. L'estudi per analitzar les possibilitats de la reforma fiscal de l'IRPF, successions i donacions i patrimoni, el govern català continua sense fer-lo. I si l'ha fet, no el fa públic. Estem parlant, doncs, d'un menyspreu a les decisions del Parlament, no perquè no hi hagin recursos polítics, sinó perquè no hi ha voluntat política. Perquè el govern s'ha acostumat tant a incomplir els acords i les resolucions del Parlament de Catalunya que això s'ha convertit en habitual. I el que és pitjor, la política social i pressupostària durant aquests 12 mesos de govern Puigdemont és una continuïtat total en relació al govern Mas. No ho diem només nosaltres, Catalunya sí que es pot. Fa escassament unes hores ho ha dit la CUP, el grup que dona suport al govern amb una part important de les polítiques. Els pressupostos Puigdemont Junqueras s'hi semblen com dos gotes d'aigua, ja ho hem dit, els pressupostos Mas-Colell, amb lo fonamental. Especialment és molt preocupant la renúncia, almenys de moment, a una reforma fiscal per fer pagar més els que més tenen i així poder garantir els drets bàsics dels que més ho necessiten. Crec que aquest és el tronc sobre el que es va construir la política pressupostària del govern Mas-Colell i és la que continua desenvolupant el govern Puigdemont-Junqueras. Per acabar de rematar el que nosaltres considerem que és un any perdut en termes socials, és uns pressupostos que per molt que es vesteixin de socials estan marcats per la negativa a posar en marxa la renda garantida de ciutadania, que és no només un gran objectiu plantejat ja fa molt de temps, sinó que també és un gran compromís, fins i tot del propi grup de Junts pel Sí. Dit això, no volem només constatar aquestes dificultats, volem aprofitar avui aquesta primera compareixença de l'any 2017 amb aquest faristol per deixar ben clar que Catalunya sí que es pot donar la batalla fins al final per aconseguir que els pressupostos del 2017 suposin un gir social en les polítiques del govern. I això, al nostre entendre, només és possible fer-ho a través de la implementació de la renda garantida de ciutadania, però una implantació real, no una implantació fictícia, no una implantació a 5 anys vista, diluïda amb el temps i diluïda amb la seva intensitat de cobertura, tal com planteja en aquests moments el govern del president Puigdemont. Des d'aquí vull demanar amb tota la modèstia, però vull demanar a tots els grups parlamentaris perquè no donin suport ni per activa ni per passiva, ni total ni parcial, a uns pressupostos que no continguin la renda garantida de ciutadania i una reforma fiscal suficient per pagar el gir social que Catalunya necessita. Vull cridar atenció en relació amb una evidència. Si el govern de Junts pel Sí veu aprovats els seus pressupostos, tal com han estat presentats en aquests moments, qui ho faci donarà un oxigen polític imprescindible perquè el govern de Junts pel Sí continuï aplicant la seva màxima de qui dia passa any empeny, govern conserva. Tothom ho tingui molt clar. La darrera oportunitat que tenim per provocar un gir amb les polítiques d'aquest govern la tenim la setmana que ve amb el debat de la totalitat de les seccions dels pressupostos. Tot el que no s'aconsegueixi abans d'aquest moment, sens dubte, serà impossible assolir-ho després. Per què? Perquè un cop rebutjades les esmenes a la totalitat dels pressupostos, si es rebutgen també les esmenes a la totalitat de les seccions, tot el pis estarà venut. Pràcticament tot el més important estarà decidit. Poden quedar serveis, poden quedar cosetes, però el tronc fonamental estarà decidit. I vull recordar també que aprovar els pressupostos del 2017 amb aquesta política que renuncia a la renda garantida de ciutadania i a les polítiques fiscals pressuposa donar oxigen a aquest govern almenys per 2 anys més, 2017 i 2018. I això és una cosa que crec que tothom hauria de tenir present a l'hora de continuar el debat
dels pressupostos amb les diferents comissions i amb els debats de totalitat a les seccions. Nosaltres ho tindrem, per això hem preparat de manera molt exhaustiva les nostres esmenes i per això també hem preparat aquests debats a la propera setmana on volem posar de manifest en totes i cada una de les seccions que existeixen una altra manera de fer les coses, una alternativa amb els pressupostos presentats per el govern de Junts pel Sí, pel govern de Puigdemont i Junqueras.